Bon dia, cuiners literaris. En aquest vídeo us parlaré sobre dos llibres en concret. El primer és El cementiri sense làpides i altres històries negres i el segon és El llibre del cementiri. I els dos són del Neil Gaiman. Comencem. El primer és aquest llibre. Per què us el recomano? Doncs perquè me'l vaig llegir i em vaig enganxar bastant i també jo sempre m'hi fixo en les portades i en la contraportada i en el refrany d'aquí. Per què dic que és molt important en això? Perquè si et llegeixes un refrany d'aquí i no t'agrada, no intentis començar-te el llibre perquè trigaràs molt de temps. Aleshores, me'l vaig llegir i vaig veure que, no sé, tenia intriga, i llavors vaig començar-me a llegir i he vist que m'ha agradat bastant. Aleshores, doncs, també us recomano que a tots aquells que us agradi llegir molt sense cap dibuix, us el recomano perquè té bastanta lletra i és molt interessant. I per aquells que o sigui, els agrada llegir però no els agrada amb tanta lletra, no us el recomano tant perquè us passareu 3 anys llegint-vos aquest llibre i no podreu disfrutar d'altres llibres que us puguin agradar més. Doncs ara us parlaré sobre l'altre llibre, que aquest del llibre del cementiri. Més o menys els dos són del cementiri. I com veieu, la portada és bastant diferent i la contraportada també. Aquest he tingut com un petit problema perquè no vaig tenir temps de poder-me començar a llegir aquest refrany perquè tenia tantes ganes de poder veure la portada i poder-lo tocar i poder veure més o menys de què va que no he tingut tant de temps. Però espero que quan me'l llegeixi el pugui disfrutar bastant i sigui una bona història. Aquest també té bastanta lletra i jo al principi pensava que no seria molt de por perquè a mi m'agraden bastant els llibres de por, però després veient els dibuixos de la portada i veient alguns dibuixos d'aquí, a veure si trobo algun, per exemple aquest, veient alguns dibuixos d'aquests, doncs he pensat que potser té alguna cosa que pugui fer alguna cosa de por. I per tots aquells que no us heu llegit llibres del Neil Gaiman, us els recomano molt perquè podeu anar descobrint històries molt boniques i que, no sé, són bastant intrigades. I doncs us recomano aquests dos llibres per començar a llegir històries del Neil Gaiman. I tots aquells que tampoc heu llegit mai, doncs començar-vos a llegir un llibre d'aquest us agradarà llegir i llavors anireu llegint més llibres perquè són molt interessants i t'enganxen molt. I a sota poseu-me comentaris sobre si us l'heu llegit, sobre si no, i coses sobre aquests llibres, i també poseu-me comentaris sobre les coses que vulgueu que parli, que pugueu disfrutar d'aquests llibres.